això no s'ha acabat, no... I nosaltres estem aquí enmig de tot el jaleu i la veritat és que estem una mica... Vull dir que necessitem que s'acabi. A mi no m'ha tocat, però ho tinc que dir. Però tot el que he vist és com si m'hagués tocat. Perquè jo sortia cada dia plorant de l'hospital. Cada dia. Jo sortia que és que no podia. Jo vaig haver de parlar amb un psicòleg. Perquè és que no... I el que vull és que es consciència la gent de que això ha sigut molt greu, que això no l'aturarem mai si comencem a fer el que estem acostumats a fer.